sortir d'allà, amb la seva mà forta i el seu braç estès, i si el Sant Senyor no hagués fet sortir d'així... No parles, eh? Tu sí que haguessis volgut fer mal. David. Si ens haguessis volgut fer mal, no ho hauries volgut fer bé. David, no et posis en contra de la vida. Qui es posa en contra de la vida? El teu fill és feliç, és això que compta. Hi ha coses per les que no estem preparats, pare, no dic que sigui dolentes, només dic que no hi estem preparats. És que no us estic demanant la vostra benedicció. Que no es tracta d'això. Eita, si tu ets lliure, no és la teva vida. Cap llei d'avui no et prohibeix estimar qui vulguis. No, però hi ha una altra llei. No? Una llei més antiga que aquesta, una llei ancestral que brolla de la sang dels nostres, que ens fa responsables els uns davant dels altres. No tinc cap ganes de sentir-me culpable. És per això que ho dic. Jo m'equivoco. El teu pare et parla d'una culpa, que és la manifestació d'una funció filogenètica lligada a les normes establertes i ja està. I et parla de culpabilitat en tant que emoció estructural que ens torna més empàtics, més sensibles al sofriment dels altres. M'he equivocat transgredint la norma, què puc fer per corregir el meu error? No. Hòstia, que sóc el teu fill. No sóc un pacient. Però és que això no canvia res, el teu pare té raó. La manca de culpa és la característica del psicòpata, perquè l'altre no és més que un objecte que em veig desfilar pel desvaig cada dia. Jo et parlo d'una culpa que és un do. És la culpa del supervivent, que lliga cadascuna de les nostres tries i ens allibera de tot. Eita, jo penso en tots els que van venir abans que jo i dic que jo no he predit res. Som gegants. Nosaltres som nans, Eita. I si podem veure el món és perquè ells ens porten damunt les seves espatlles. I si jo hagués de passar pel que ells van passar, em diria que no fes una altra cosa que passar-ho després d'ells. Com pot pretendre aquesta dona fer-te feliç? Com ho pots afirmar, això? Perquè ella no és... Què? Què? Perquè no és jueva. No m'ho facis dir. És que és ridícul! És un puto prejudici! No és jueva! No és jueva! Dius parar de muntar-me la fotolla! No és jueva! No ho és! No és del nostre cercle, no és del nostre jardí! Eitan! Merda! Merda! Haguessis preferit que t'ho digués per mi? Per què us faig el què? O sigui, ens coneixes, Eitan. Coneixes les nostres vides, ens coneixes. Pensa una mica, merda, pensa! Què vols que pensi, mama? Que l'estim. L'estim. És molt senzill. T'estimo, és molt senzill, però tu què et passa? Que ets burro, què passa? Això ens destrueix. Ens destrueix. No és tan difícil d'entendre. No és ni filosòfic, ni psicològic, ni psicoanalític, ni teològic. Ens oposa, ens separa i a mi em mata. Però per què dir-t'ho em mata? En què estimar separa? Perquè no és el que dius el que mata. És la manera que tens d'obligar-nos a matar-nos. El que mata és això que mata. No et puc demanar que no estimis aquesta noia en contra de l'opinió del teu pare, perquè jo vaig estimar el teu en contra de l'opinió del meu, m'entens? Tu fas amb el teu pare el que jo vaig fer amb el meu. I a mi no em dones opció. Estic obligada a estar d'acord amb tu. I estic obligada a anar en contra del teu pare i no ho suporto, m'entens? No perquè no t'estimi, al contrari, perquè també estimo el teu pare. I tant, collons, t'estimem! Tu escups a la cara del teu pare, jo no puc escollir entre vosaltres dos. No us podeu posar tots dos en contra. Jo no escupo la cara del meu pare. Sí que hi escups, i escups doblement, perquè ella no és jueva i a més és àrab. Ei, i a mi se me'n fot, Jo no dic res en contra dels àrabs. Res, però és àrab i sóc l'enemic. I et pots enfadar amb el teu pare perquè pensi això. Com et podries enfadar amb un jueu que sent que se li trenca el cor si l'any 46 el seu fill hi ve anunciar que es casa amb una bona alemanya, ben rossa, ben blanca, i amb els ulls ben blaus. És dins del nostre cervell reptilià que tots tenim aquí, Eitan. No hi ha ningú, ni una sola tribu que pugui suportar veure el seu fill seure a taula amb l'enemic, la identitat del grup. Aquest és el mal, la misèria dels humans. Els meus pares ens van amar que eren jueus, però no per protegir-nos, perquè volien que fossin comunistes. Comunistes! O sigui, la identitat del grup és el comunisme. Identitat de grup, dictat, és que no ho suporto tot això. La identitat del grup té la culpa de tot.
Ella és la devoradora de tot, l'enquitrenadora. Tu imagina't una enquitrenadora escampant alquitrà per un caminet de muntanya. No hi ha res que la pugui aturar, i tant. I nosaltres som les formiguetes que passàvem pel mig del caminet. Què pot fer una formiga davant d'una enquitrenadora? Res! És així, i ho has d'acceptar. I els àrabs avui són l'enemic del teu pare, és així, és una desgràcia, però és el que és. Eitan, hi ha un oceà sencer d'àrabs que volen la destrucció d'Israel. No és un detall, és així. Els teus pares t'adoren. Però llavors per què no accepten el que sento? Tu parles de transmissió, quan justament és el tema que ocupa la meva vida. No tens ni idea de davant de qui dius aquesta paraula. Dius aquesta paraula sense saber-ne res de la seva veritat i m'ofegues amb el dolor del passat del que m'hauria de fer responsable fins a ofegar-me la vida, quan sóc jo qui sap millor que cap de vosaltres que no hi ha transmissió del dolor, no hi ha res de tot això. Auschwitz sencer no va afectar el més mínim gen, el més mínim ADN del meu avi. No, escolta el que et dic, escolta el que et dic. No hi ha transmissió com tu te la imagines. L'única transmissió que existeix és genètica. I la genètica és sorda i cega davant de qualsevol afectació, de qualsevol dolor. No és a la sang, ni a la carn. És que és al cap. És psicologia de merda. Una educació culpabilitzadora, perquè encara no s'ha trobat la paraula per explicar el passat a les criatures sense amargar-nos la vida. I si es volen traumatitzades és perquè les voleu traumatitzades. No es podria suportar que se'n sortís, si no. Llavors us veu inventar aquesta paraula. Transmissió. Si els nostres traumes quedessin marcats d'alguna manera en els gens que transmetem als nostres fills, però tu creus que el nostre poble avui sotmetria un altre poble a l'opressió que el van sotmetre ell? És que no entenc que no estigueu bojos d'alegria. Quantes vegades us heu preocupat davant la meva manca de poesia, la meva fredor, la meva manca de fantasia, i ningú, menys potser el meu avi, creia que un dia un capullo com jo pogués sentir el que sento per un altre ser humà. Vosaltres heu estimat mai? Jo entenc el dolor del meu avi i entenc el teu dolor. I entenc el dolor del meu poble. Però davant l'amor no hi ha res a fer. Estic dient una cosa molt greu dient això. És que és igual. Oblideu. De nit.